Esperen. Pues esperen. Voy. Aquí, desde baix. No, perquè si no després l'àudio no em surt el vídeo i és una merda. Ja. Vocalitza. Sí, gravant l'Ira amb Postina. Que guapo, nen, no? Que xulo, tio. ¿Esto para qué, eh? ¡Eh, tío, gastemos la lina, eh! ¡Vamos para dentro, eh! Seguiu. Entrem. Ya podem sentir. Sentir aquí detrás. Mireu, allí detrás. En la guerra de la galàxia. Ara no tens un millor allí. Sí, ja el tinc. Ui, algo ha passat. Un moment, penso que l'estem desconcertant. Sí. Hostia, Joan, por favor, te he dicho que no me llames ahora. Estoy en medio de... Pero en medio de un ensayo muy importante. Que lo petan, tío, que lo petan. Joder. Que no siento res. Que es una banda de l'escola. ¿De qué? Que no es una banda juvenil. Ah, espera. No, que no es una banda juvenil. Sí. Ai, perdoneu. Som molt aplicats. Dani, hauries de gravar per allà. Tu que m'has dado. Ja preparava un nou film, aquesta vegada més de caràcter familiar. Sí, perdona, des de central me diuen que mos expliques lo de Spielberg, que és interessant. No sé qui és, ja m'ho fico. Home, dius que és amic teu. No, és que jo no sóc jo. Ja. Jo sóc una altra persona. Però és que això sortirà a la tele, si diem que ets tu i després no ho ets, doncs és un problema. Spielberg és famós, però ell no. Però també passaria la història. Spielberg ja ha passat a la història. Sí. Un aplaudiment, per favor. Gràcies. Dominat. Como Carpia. És que la banda se queixa de que només surts tu. Segueixo gravant i tu parla. Escolta, Manolo. Calla, no me t'escoltes. Estic amb una xiqueta allí i no pot estar tot el dia esperant. Escolta'm una miqueta, anem a fer algo serio. Estem parlant en estos moments amb el senyor Eric. Sí? M'equivoco? No t'equivoquis. El director de la banda de l'escola de música de la Lira Ampostina. No. A la camela, nen. Que camela, ya te han dit que no. No vamos a vendre, nen.